Hola a tothom, avui parlarem dels keyframe, els fotogrames clau, d'acord? Ens ajudaran a fer animacions, transicions, bueno, tot un seguit de coses. A veure, aquí tinc dues imatges i un títol que ja he fet abans, ja he explicat com es fan els crèdits, per tant el farem servir de crèdits. Ara posaré una imatge aquí mateix, d'acord? Això ho farem imatge perquè és estàtic, però un vídeo funcionaria igual, pel que anem a fer avui, ja ens interessa. A veure, coses que podríem valorar. Podríem mirar el que és el zoom in i el zoom out, és a dir, apropar-nos i allunyar-nos d'una imatge. Això ho podem fer via botó dret i aquí hi ha tot un seguit d'animacions. Per exemple, anima a l'inici del clip, amplia del 50% al 100 i redueix del 100 al 75, etc. Això és per fer zooms in o zooms out, d'acord? Són animacions, d'acord? Sempre que anem per aquí, els temps ens els marca ell. Per exemple, jo vaig fer una reducció del 50%. Ho he fet a l'inici del clip. Per tant, em marca aquí el keyframe, que el fa ell directament on ell considera. No ens aproparem per veure-ho. I els keyframes són aquestes marquetes que hi ha aquí. Veieu que hi ha una marqueta verda aquí? Per tant, què passa? Jo ara vinc aquí i el que fa és una reducció del 50% i així es queda. D'acord? Molt bé. Eliminem això. Anem a veure com ho podem fer nosaltres de forma que puguem gestionar-ho nosaltres. A veure. Tinc aquesta imatge i si no ho teniu activat, feu botó dret propietats i us apareixen això. Vale? Molt bé. Nosaltres ara aquí podrem decidir què volem fer. Ens fixarem, per exemple, amb el que són les posicions 0, 0, és a dir, està centrat, i amb el que són les escales, és a dir, les reduccions. D'acord? Primer, jo puc decidir el marcador, quan jo faci una variació sobre algun valor, em dirà allà on jo ho faig. És a dir, si jo començo al principi de tot i li dic vull reduir-te l'escala a la meitat, vinc aquí, doble clic i faig 0,5 i l'escala Y el mateix, perquè si no em queda desproporcionat, 0,5. Vale? Molt bé, doncs ja tinc, com que ho he fet al principi de tot, doncs se m'aplica a tot arreu. Vale? D'acord? Tot reduït. Sí? Anem a desfer el que hem fet. Em torno aquí i me'n vaig a les escales i les torno a deixar com estaven, en 1 i en 1. Molt bé, anem a suposar que jo vull que es vagi reduint l'escala fins a un temps determinat, per exemple, fins al segon 2. Perdó, fins a aquest moment d'aquí, que és un segon i mig. D'acord? Si jo ara aquí en aquest punt tinc el marcador, jo us aconsello que poseu un marcador per recordar on heu fet el canvi. Introdueixo un marcador, vale? Està aquí, en color poso el marcador i ara li dic, molt bé, vull que canviïs l'escala al 50%. 0,5 a l'eix X i 0,5 a l'eix Y. Vale? Perfecte. Què vol dir? Doncs ell m'ha establert una transició entre aquests passos i a partir d'aquí segueix així. Sí? Si jo ara volgués seguir treballant i fent canvis, vale? Per exemple, el podria deixar aquí, doncs, mira, això passa al segon, un segon i 21 centèsimes, doncs imagina que aquí, per exemple, el marcador, vale? Els marcadors el faig per recordar-me on estava, així és molt fàcil tornar. Vale? Aquí vull que segueixi exactament igual. Vale? Per tant, què li faré? Li diré aquest, tot això es queda igual, però vull inserir un marcador. Per tant, faig botó dret 2 vegades i inserta fotograma clau. Què ha passat? Doncs que ara ens ha aparegut una altra marca d'aquestes. Vale? Per tant, la nostra imatge el que fa és es va reduint i aquí li dic que faci el mateix. Vale? Per què li dic que faci el mateix? Perquè jo ara vull fer una altra transició. Ara voldré que es torni a ampliar. Per tant, amb aquest tram d'aquí a aquí es farà petita, es mantindrà en el temps en la mateixa posició i a partir d'aquí es torna a transformar. Vale? Pues res, marcador i ara recupero aquests valors. Aquí, si us hi fixeu, jo ho he fet amb el teclat, però també pots jugar manualment i fer-ho tu. D'acord? En aquest cas vull anar a l'1, doncs vinga, fins a l'1. Vale?
Per tant, aquesta seria el meu canvi. Sí? És a dir, aquí hem establit una transició, es fa petit. Aquí hem establit que estigui fixa durant tot aquest temps. I aquí el que es fa és va tornant a la seva posició inicial. I aquí ja es manté la posició inicial. D'acord? Vale, doncs ja hem vist com podem veure els zoom in, com podem fer el zoom in i el zoom out. Això serviria tant per vídeos com per àudios.